Ahir, efectivament, vàrem dir una sèrie de coses, un servidor, que sembla que alguns o no van saber entendre, o van malinterpretar, o es van sentir al·ludits, i certament s'ho van prendre molt malament, i van reaccionar amb tota una sèrie de falsetats. Anem a recapitular i fem una miqueta com va anar tot aquest episodi. Me dicen que está este... ¿Cómo se llama este? Canut. ¿Cómo se llama Canut? Sí, Lluís Canut. Lluís. Dice que tiene un programa en una televisión local en la TV3. Ah, bueno, pues entonces no, es una televisión más importante. Sí, TV3. Le he perdido la pista, entonces está en una local. Sí, pues TV3. Está en TV3 y ha dicho... Pues yo podría decir... Ni pot preguntar tothom, ni són tots els mitjans catalans allà preguntant. I en canvi, no, aquí mitjans que són d'àmbit estatal, que suposadament haurien de ser neutral i no ho són, si al final el problema no són els ronceros. Aquests van a cara descoberta. Aquests ja sabem que... El problema són els altres, que m'estimo més no donar noms, que van pel món donant lliçons d'imparcialitat, de neutralitat, i que són més madridistes que Florentino Pérez. Són els de la lechera. Dice que se mete conmigo, me dice que estoy en la central lechera, que voy de imparcial y culé... Eso no es meterte contigo, ¿eh? No, no. Refiriendo, es una referencia. Ah, vale, sí. Dice que soy... No quiero salir yo, he salido en defensa de Canut. Dice que soy de la central lechera, bien, una de las almas. Ahí, correcto. Y que, en verdad, soy correcto. Más madridista que florentino. También es cierto. Canut, vas bien. Esa parte la tienes pillada. Creo que ahí... Y tacha, dice, y tacha Roncero, de personaje de circo, que no merece mención. Me dicen que esto ha dicho Canut. Me extraña que diga eso a Canut cuando has estado peleando para venir a este programa. No, y trabajando. Y nunca, trabajando, y nunca te hemos convocado. Pero algún día te convocaremos para que vengas aquí. ¿Eh? Pero que es verdad que Canut ha estado intentando venir a este programa. Me extraña que él se meta con nosotros, porque no me parece... No es su línea. De Canut, que es un tipo no es su línea. Encantador. Yo no sabía que estaba en TV3 y que me disculpe la televisión catalana. Doncs molt bé, Josep. Gràcies per lo d'encantador. I de molt bon rotllo, perquè, a més, jo tinc apreci, fa molts anys que ens coneixem, hem treballat junts a la ràdio durant 4 anys, i certament, escolta'm, en primer lloc, canvia d'informadors, perquè o et van informar molt malament del que varen dir, o no es van enterar absolutament. Igual és un problema d'idioma i no van entendre o no et van saber traduir exactament què és el que varen dir. Mira, igual no t'agraden les meves ulleres, igual no t'agrada que vagi mal afaitat, igual és que parlo massa alt, però sobretot, Josep, no menteixis. Jo et demano que no menteixis, perquè tu saps perfectament que ni he demanat mai anar a Punto Pelota, on tinc, per cert, molt bons amics, com el Lobo Carrasco, com el Jorge D'Alessandro, com el Ciro López, però que mai els he fet servir ni per demanar anar a Punto Pelota, ni a través d'ells, ni t'he trucat mai per fer-ho. Entre altres coses, perquè no se m'ha perdut res a Punto Pelota. I estic molt orgullós de treballar en una televisió local com és TV3, o en aquest cas l'Esport 3 de TV3. Entre altres coses, perquè aquesta és una tele de referència, aquesta és una tele que és un exemple per molts dels que fan televisió, cosa que no poden dir totes les televisions. I per últim et voldria dir una cosa. Sé que tens problemes quan vens a Barcelona, però no pas pel que es digui en aquest programa, sinó pel que es diu en el teu programa. Aquest és el gran problema que tens quan vens a Barcelona. Efectivament! Senyors Truells, ja veus com està el pati, eh? Bé, té una memòria feble, perquè treballar 4 anys sempre preguntar com et dius. Això sí que m'he memoritzat el telèfon, perquè a més avui hem tingut un canvi... M'ha dit que es va equivocar, que jo em vaig equivocar. Jo no sé amb què em vaig equivocar, perquè en cap moment ni l'al·ludeixo, ni crec que parli menyspreant a Tomàs Roncero. Dic, en definitiva, que Tomàs Roncero va a cara descoberta i que els pitjors són aquests que ens van donant lliçons d'imparcialitat i d'objectivitat, que són els que controlen aquests mitjans d'àmbit estatal i que es compren descaradament cap al Madrid. O no, senyor Bosch? Sí, sí. I s'ha sentit al·ludit, eh? No va dir el seu nom, s'ha sentit al·ludit. Jo crec que dir mentides, com que vostè o que tu intentes anar al programa, fer veure que no et coneix quan t'ha tingut 4 anys al seu programa de ràdio, és indecent, però vaja, no n'esperava gran cosa més. A mi me gustaría que la gente, cuando pasan estas cosas, se enterara bien antes de contestar, ¿no? Porque a veces... el mensajero... Sí, clar, també un missatge. Oye, que Julio Alberto ha dicho tal cosa. Julio Alberto es un tal, un cual y tal. Escolta, tranquilo. Y además, sabiendo que os conocéis y que habéis trabajado, perdón, 4 años juntos, ¿no? Pues entérate muy bien, mira el programa, pide el vídeo
I una vez que lo hayas visto, puedes contestar o puedes hacer algún comentario. No, que és col·laborador de Catalunya Ràdio, que és una ràdio local, també. Sí, exacte. I sobretot, diguis mentires. No diguis mentires, perquè, insisteixo, ni t'he demanat mai anar a Punto Pelota, ni ho he fet a través dels bons amics que tinc en aquell programa. I, per tant, escolta'm, critica tot el que puguis criticar del que digui, però no t'inventis mentides. Vinga, dit això... Això us passa per veure Punto Pelota. Si no diguéssim autoprohibida, com ho tinc jo, no passaria. Ara li estan passant un SMS del que has dit tu, Andreu. Ara també... No, igual avui té l'oportunitat de veure'l perquè van a les 12 i segur que ja algú li explicarà. Té un gran corresponsal aquí, com és el Quim Domènech, un molt bon amic meu, i lamento que hi hagi hagut aquesta confusió. Però, sobretot, Josep, no diguis mentides, no siguis mentider. Doncs ja està. Em sap greu això, i sobretot que hagi dit, també, de TV3, que sigui una televisió local, com explicava, que és una televisió autonòmica, i, a més, com dius, multipremiada amb tots els programes que s'han fet, i, per tant, reconeguda, i la coneix perfectament bé. I l'única cosa positiva és que t'ha donat més audiència. T'has de mirar-ho així. I, escolta, i de la qual insisteixo, tots els que treballem en ella, el Xavi i tal, n'estem molt orgullosos de treballar en aquesta televisió. Et diré més, i ells no veuen la Riera. Apa, que es fotin, no veuen la Riera. Escolta'm, Andrés, tenim un embolic a la vista. Digue'm.